Hola, bon dia a tothom, benvinguts a una nova temporada d'Esport 99, la tercera temporada, un programa d'esports fet per gent de la generació de 1999. I amb aquesta tertúlia fem la 54a tertúlia. Esteu contents? Sí. Molt bé, doncs ho heu de demostrar, esteu contents. Perfecte, molt bé. Doncs bé, quan el l'estiu? Molt bé, descansats? Sí. Amb ganes d'iniciar una nova temporada? Moltes. Perfecte. Doncs si us sembla comencem per aquestes dues primeres jornades de Lliga del Barça, a veure quines sensacions teniu d'aquest nou equip, entre cometes. Bé, de nou equip tampoc tant, perquè jo crec que és una continuació com ha de ser, perquè ho hem guanyat tot i per tant va ser una continuació del que va ser l'any passat. A la pretemporada va ser irregular i al principi de temporada de moment doncs a la Lliga bastant efectius després del desastre de Supercopa. Veig el Barça força bé. Les sensacions són bastant bones, però clar, hem vist una temporada anterior en què has guanyat el triplet jugant perfectament i clar, el nivell de moment no estem al nivell que vam acabar la temporada passada. Sí que és veritat que el Barça va començar la temporada i les Supercopes amb molts problemes defensius que a la Lliga s'han solucionat, però jo crec que encara falta una mica d'efectivitat en atac. Jo crec que l'estil està comprovat que funciona i només fa falta veure la temporada passada, que de 6 punts hagi aconseguit el 6 sense cap gol en contra. Diu molt de l'equip i diu molt que en aquests primers mesos és el que importa. Jo reitero que l'inici és, podríem dir, l'esperat. Després d'una pretemporada que, com heu dit vosaltres, va ser bastant fluixa i nefasta. Jo crec que l'inici està sent el que s'esperava d'un equip que va guanyar el triple la temporada passada i jo crec que anem en bon camí. Sí, realment el que fa més por del Barça aquest any és que veiem que Arda, Durant i Aleix Vidal no es poden incorporar fins al gener i que han marxat homes importants com Xavi o Pedro, la plantilla potser ha quedat una mica curta. Sí. La banqueta sí que potser no tenim els suplents que teníem l'any passat, que teníem Xavi, per exemple, però... O Pedro, el Barça sí que potser no ha tingut molta efectivitat, però per exemple el partit contra el Màlaga crec que va ser molt bo. Bueno, sí, amb el joc el Barça va tenir molt bon joc i van tenir la possessió molt alta i ocasions molt bones. I moltes ocasions, però evidentment em falta una mica d'efectivitat i jo crec que també el que es va notar és que Neymar acabava de venir d'un mes pràcticament sense jugar per les paperes i encara evidentment no està al nivell físic que està, no està al 100%. També és veritat que si el Barça podria haver sentenciat abans el del xiulet no s'hagués ficat en tot el partit amb aquells 2 penals o un com a mínim, però jo crec que l'actitud és bona de l'equip i l'únic que hem de solucionar és això de la banqueta. Molt bé, perfecte. Aquesta nova temporada en el programa introduïm un nou contingut que és una pregunta cada setmanal als nostres seguidors i les nostres seguidores que aniran responent a través de les xarxes socials i aquesta setmana ja vam fer la primera pregunta que ara plasmarem en pantalla les respostes i la pregunta anava referida al grup que li ha tocat en el Barça per la Champions League. Com veieu vosaltres el grup format per Barça, Bayern, Leverkusen, Roma i Bate Borisov? La majoria de la gent dirà que és un grup que s'ha en compte perquè tenia un desplaçament bastant llarg, no dic que no tinguin raó, però trobo que és un dels grups més assequibles de tots els sorteig. Està clar que la Roma potser el rival més difícil i bé, el Bayern Leverkusen ja va quedar clar que l'altre dia en el camp del Bayern de Munic a la Bundesliga crec que va perdre 4 de 5 gols. Jo crec que no és un gran rival. Jo realment no comparteixo l'opinió que has dit. Sí que és veritat que el Barça és el clar favorit per quedar primer de grup perquè no té un gran rival com a possible candidat per quedar primer, però sí que és veritat que té 2 candidats que són 2 grans equips que has dit, que són Roma i Bayern, i Bayern Leverkusen, sobretot la Roma, que s'ha reforçat molt bé, i un Bayern Leverkusen que amb atac té molt bon equip, amb homes com Xalanoglu, que fa molt mal en el joc a pilota parada, però té moltes mancances pel que fa defensivament. Jo crec que tampoc caure en el problema que analitzem el rival massa i potser de vegades tenim massa por del rival. Potser és un grup que cada primer no serà un passeig, però és un grup que si al final el que vols és passar de ronda, ja sigui primer o segon, és un grup
fàcil. Sí, jo crec que és un grup que potser són equips bastant històrics i així, però realment pel Barça, que ve de guanyar la Champions, no ha de tenir problemes, i jo crec que serà un grup que potser el Barça, si va sumant de 3 en 3, pot quedar primer, i la lluita pel segon lloc sí que pot estar bastant disputada, i fins i tot Bate Borisov potser li pot treure punts a Leverkusen. Serà interessant. Del Bate realment se n'ha parlat poc perquè realment és el rival menys perillós, però bueno, mai et pots confiar i jugar a Bielorússia amb tot el fred i això és un hàndicap pel Barça i jo crec que és un partit que també s'ha de vigilar. Esperem que no ens haguem de menjar les nostres pròpies paraules. Esperem que no. Bé, ara el tema de la porteria, no només pel Barça, sinó és un tema candent i bastant d'actualitat pel que fa a altres equips. Imagino que us sabeu de quin equip estic parlant. Luis Enrique sembla que ha apostat per la distribució de la porteria de l'any passat. Aquesta serà la pregunta que traslladarem als nostres oients per la propera setmana, però a vosaltres què us sembla aquesta decisió? Home, Ter Stegen sí que és veritat que va venir amb moltes ganes, va venir uns dies abans del que li tocava i és clarament el porter de futur del Barça en els pròxims anys, però sí que és veritat que en pretemporada i pel que fa a les Supercopes no ha mostrat el nivell esperat, ha rebut molts gols i Bravo sembla que ha arribat bé i de moment jo crec que Luis Enrique ha encertat amb aquesta distribució. Jo voldria dir que crec que ha encertat de ple i també crec que trencaré una llança per Ter Stegen perquè si potser treus el gol de Bilbao on potser surt massa de porteria i la veritat és que La resta fa un xut molt bo. A Bravo li va passar el mateix l'altre dia contra el Sí, i a més no es pot treure mèrit al jugador del Bilbao. Ja sabem que els tècnics del Barça demanen que els porters estiguin adelantats per refusos i segona jugada. Mirant els altres gols de la Supercopa i fins i tot de Bilbao, sembla que el porter sempre es queda venut i és un error de defensa més que error del porter. I també es pot remarcar que potser ha començat així la Lliga jugant Bravo, però això no vol dir que el xilè hagi de jugar tota la temporada i que pugui ser que Ter Stegen disputi algun partit. Jo crec que la distribució que va haver l'any passat va ser bastant correcta i fins aquí un parell d'anys o un any jo crec que hauria continuat sent. I si algun porter sent potser que no l'aprofiten massa el seu potencial per jugar a Ter Stegen, si creu que està jugant massa poc i que podria estar en un altre equip, doncs Ho entendré. Jo crec que Ter Stegen hauria de també baixar una mica els fums que porta perquè és un jugador molt jove que té molt de futur però tampoc pot pretendre arribar al Barça l'any passat i jugar-ho tot perquè l'any passat ja es va queixar bastants cops i fins i tot va arribar a deixar... L'objectiu d'un porter jo crec que sempre és jugar-ho tot, d'un porter i de qualsevol jugador i realment el fet que vingués 11 dies abans diu molt de Ter Stegen que venia moltes ganes. També va dir bastant entre línies que si no jugava el que volia podria marxar. Jo confio. Jo crec que també veient com està Bravo, Ter Stegen tampoc pot demanar més. Jo confio que Luis Enrique ficarà el porter que millor vegi en cada partit, ja sigui Lliga, Copa del Rei o fins i tot els partits. I Masip també està allà. Per exemple, jo més que vull que reparteixin les lligues, o sigui, les competicions, jo vull que fiqui el millor porter en el millor moment. Això que s'ha agradat al Madrid també, no? També. En el cas aquest de Gea, sembla que el Real Madrid ha fet una mica el ridícul. Clar, un equip es dona la culpa als altres, però com veieu la situació del Madrid en relació a aquest assumpte? Considerant que estem al segle XXI i que estem en un món de la missatgeria instantània, jo he de buscar un culpable d'aquesta situació i apunto directament a Luis Van Gaal i a la directiva de Manchester United. Jo crec que ha sigut molt clar el que hem volgut fer i... Van Gaal no crec que tingui, jo personalment, per molt que vulguin dir que és perquè li torna la de Ramos que finalment no va al Manchester United, jo crec que Van Gaal... No, per això, perquè Van Gaal volia que es quedés al De Gea. Home, realment jo crec que Van Gaal no té res a veure. es pot dir com a ridícul perquè De Gea no arribi al Madrid per uns minuts, és totalment ridícul, però sí que és veritat que no se sap del cert què va passar. Alguns mitjans diuen que va ser culpa de United, altres diuen que va ser culpa del Madrid, per tant no se sap realment què passa amb aquest tema. I el que sí veig clar és que el Madrid es va posar a negociar l'últim dia amb De Gea quan el mercat de traspassos dura uns 3 mesos i això és realment, jo crec que el que ha fallat és el Madrid. I ara la gent es viu al Madrid, però ve el Manchester, que suposo que no es poden cobrar De Gea al mes o a l'any o quan sigui,
sigui, però De Gea no jugarà segurament, s'anirà gratis l'any que ve, I ara si juga a l'europeu, si no juga. Però el Manchester haurà de pagar a De Gea durant aquests mesos que no jugui. Sí, es veu que el Manchester United li havia ofert abans de marxar al Madrid una renovació on cobraria més que el Madrid, però no la va acceptar. Tornant al tema del culpable, perdoneu, jo voldria reiterar que sembla que s'ha dit a la premsa fins ahir al migdia, fins abans d'ahir al migdia, el club anglès no va voler negociar. És impossible que dos equips tardin tant i facin a les 11 de la nit si és que un no vol. Clar. I realment també s'ha de veure, depèn del rendiment que tingui Keylor Navas i Quico Casilla a Madrid. Si el Madrid farà un nou intent de fitxatge de Gea al mercat d'hivern, realment s'esperarà a l'estiu que vingui Però gratis. fitxar-lo al Nadal, quan al cap de 4 mesos el pots tenir gratis, no crec que... No, això no és una tonteria, a no ser que vegis que els porters realment no el volen i que el Madrid està... I Keylor anirà pujant. Sí. La veritat és que Keylor és un gran porter i bueno, també queda una mica tocat perquè ell també estava mig fora ja cap al Manchester United i o sigui, queda en una situació que tampoc és còmode, igual que De Gea. Keylor Navas va venir, amb això que la gent diu que és un bon porter, no és nou, Keylor Navas va venir de llevant, sobretot del Mundial, com va fer brutal i no li va donar ni una oportunitat. En tot cas, la porteria del Madrid jo crec que està ben coberta, són dos bons porters, tant Keylor Navas com Quico Casilla, però potser el que se'ls demana és un porter que han sigut bons porters a equips com el Llevant o com l'Espanyol, que són equips de segon nivell, diríem, i potser fer-te amb la porteria d'un club com el Madrid, l'únic problema que poden tenir és que se'ls hi faci gran. I quin problema té Van Gaal amb els porters, perquè sabíem el tema de Valdés i ara mateix només té Romero, diria, i suposo que el segon que deu ser cantarà o alguna cosa, però si no juga De Gea i no juga Valdés, no sé què li passa a Van Gaal. Llavors, per vosaltres, qui és el culpable, Pol? Jo ho dic, clar, jo crec que és el Manchester United i sobretot Luis Van Gaal. Per mi està clar el Madrid per no haver-se posat abans amb la negociació. La tossuderia dels dos clubs. Comparteixo l'opinió de Lluís. Cal que fem una cosa? Tampoc se sabrà mai No cal una quin ha estat el cosa. culpable. Un culparà l'altre. Molt bé. Doncs entrem ja en temps de la càpsula esportiva. Iniciem una nova temporada també de càpsules i avui ens la porta el Pau Abà, que ens parlarà de l'Afrobàsquet 2015. La càpsula esportiva d'Esport 99. Endavant, Pau, com vulguis. Doncs sí, us parlaré de l'Afrobàsquet 2015, que s'ha disputat a Tunísia, i realment és una competició de bàsquet molt interessant, però que en els mitjans realment es parla bastant poc d'aquesta competició, i us parlaré del que ha sigut el tram final d'aquesta competició, de les semifinals i de la final. Per això estem aquí, per parlar-ne. Doncs bé, la primera semifinal es va disputar entre Angola i l'amfitriona Tunísia, que jugava a casa, però l'equip d'Angola es va imposar per 58-51, un partit que va ser molt poc vistós i amb uns percentatges de tir bastant dolents, tal com es pot veure reflectit al marcador. I l'altra semifinal va ser entre Nigèria i Senegal, que es preveia com una final anticipada, ja que són els dos equips més potents d'aquesta competició. I finalment Nigèria es va imposar per 88-79 i d'aquesta manera eliminava l'últim guanyador d'aquesta competició, un equip que jo crec que tornava a ser el preferit per guanyar la competició, amb un dels millors jugadors, Gorgui Dieng, el pivot senegalès que juga als Minnesota Timberwolves de la NBA. I bé, d'aquesta manera arriben Angola i Nigèria a la final, una final que la guanyaria Nigèria per 65-74, amb les actuacions destacades de Chamberlain Oguchi amb 19 punts, el Farouk Amini, també jugador de la NBA amb 11 punts, i també amb una actuació molt destacada defensivament de l'últim fitxatge del Barça, el pivot Shane Lowell, amb 3 taps. Pel que fa a Angola, l'únic jugador que va destacar va ser Carlos Moraes, que va anotar 15 punts. També destacar que en el partit pel tercer i quart lloc, finalment, Tunísia es va imposar sorprenentment a Senegal i es va fer amb el bronze de la competició. I l'MVP de la competició va ser atorgat al nigerià Chamberlain Oguchi gràcies als 19 punts que va fer a la final. Molt bé, Pau, moltes gràcies per aquesta càpsula i amb això concloem el programa d'avui, si no voleu afegir alguna cosa ja per acabar. Bé, jo volia afegir que l'altre dia es va fer el sorteig de l'ACB, de moment sense l'Ourense, veurem si haurem de tornar a rectificar el calendari incloent aquest equip, que ha estat portant bastants problemes entre l'ACB i el club, i també que la penya ha començat els entrenaments i a veure si fa una bona temporada com l'any passat.
Molt bé, doncs felicitar-vos per aquest nou inici de tercera temporada d'Esport 99 i que l'agafeu amb tantes ganes, com a mínim, com ho heu fet fins ara. Amb això ens acomiadem dels nostres seguidors i seguidores, els animem a participar a través de les xarxes amb les preguntes i ens trobem en una setmana, que la setmana vinent en Pol no hi serà, està d'intercanvis amb els Estats Units. I serà la prèvia de l'Atlético amb el Barça. Exacte. Doncs ens retrobem la setmana vinent. Bon viatge, Pol. Gràcies. I fins la propera setmana als nostres oients, Esport 99.